Amb vosaltres, la periodista dels informatius d'Apunt Victoria Masso i l'exhibidor dels cinemes MN4 i president de Avecine, Antonio Martí. ¿Qué tal? Buenas tardes a todos. Hola, bona vesprada. Volia donar les gràcies a l'Acadèmia per convidar-me a estar en un espai que no és el meu. També ens han comentat que podíem dir algunes paraules i jo no volia desaprofitar l'oportunitat de tindre este micròfon com a periodista, i és una cosa personal. Volia donar les gràcies a totes i cadascuna de les persones que des del 29 d'octubre han atès a les meues preguntes, en general diria que han atès als micròfons de totes les meues companys i companyes d'Apunt, dels informatius. En un moment tan dramàtic, en un moment de catàstrofe, per a contar-nos els seus drames, les seues exigències, les seues demandes, les seues reclamacions. I jo ho agraïs de cor perquè establir una relació de confiança entre un poble i els seus mitjans de comunicació no és senzill i nosaltres hem d'estar ahí. No sempre aquesta relació de confiança existeix, no sempre aquesta relació de confiança s'ha donat i jo vull confiar en que això no es trenque. Vull reivindicar així el paper d'Apunt Mèdia, dels seus serveis informatius, també d'altres companyes i companyes que fan informació en altres programes en la cadena, perquè s'ha demostrat i així s'ha reconegut com d'important és la informació de proximitat per a contar quan ens passen coses bones, però també quan ens passen desastres com este. Com d'important és aquesta informació en valencià, en clau valenciana, amb la nostra mirada. Som les primeres que arribem als llocs i jo desitjaria amb tota la meva ànima que fórem les últimes. I per últim, volia dir que és cert que Apunt Mèdia no retransmitís esta gala, però també és cert que està darrere, ho hem contat les companyes de cultura, darrere de la majoria dels projectes que vosaltres esteu així presentant. I jo, com a ciutadana, desitjaria que aquesta relació fos encara més forta i que mai es trenque, perquè com a ciutadana crec que la cultura és economia, és a dir, sou economia, però vaig a utilitzar un cliché que sé que vosaltres odieu perquè sou gent amb moltíssima més imaginació que jo, infinitament més creativa, però vaig a utilitzar-lo. Crec que sou persones que feu cultura i això en tots els moments, però especialment en moments com estos, que crec que tots estem vivint d'alguna manera aquesta sensació tan trista, ens alimenta l'ànima. Gràcies. Bueno, yo sé que está haciendo un poco larga la gala, pero quiero aprovechar esta oportunidad como afectado directo de la ANA para recalcar principalmente tres cosas. La primera es el agradecimiento a todos esos héroes anónimos que han ido a los pueblos, a las casas, a los comercios de la gente a ayudar, a los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, la Guardia Civil, la Policía Nacional, que ha estado ahí desde el primer momento, al Ejército y especialmente a los bomberos, que son personas que realmente están hechos de otra pasta. El sacrificio y la entrega que hacen como voluntarios es realmente encomiable. También quería que recordásemos que aún no estamos en el camino de la recuperación. Aún no estamos en el camino de volver a reactivar la economía. Aún estamos retirando lodo, estamos desescombrando, estamos limpiando calles, limpiando aceras, alumbrado público, y es muy necesario que todo eso no se deje de hacer, que se siga ayudando a la gente. Y luego, en un tercer punto, y creo que es importante para todas las familias, para todas las empresas, es que no necesitamos préstamos ICOs. A día de hoy seguimos pagando préstamos ICOs de la época COVID. Necesitamos ayudas directas, pero ayudas de verdad. Un comercio no se puede levantar con 8.000 euros, con 5.000 euros. Un comercio necesita mucho más. Una casa también, los autónomos. Muchos de vosotros tenéis empresas y sabéis lo que se ha sufrido y lo difícil que levantar es un proyecto. Así que de verdad, a quien corresponda, pido esas ayudas directas que son tan necesarias
y a día de hoy o no se están dando o son realmente escasas. Muchas gracias. Anem. I ara ja lo importante, les nominacions a millor muntatge i postproducció són... Millor muntatge i postproducció. Cada vez una sorpresa. Àlex Montoya, Lucía Casal y Víctor Súñer per La Casa. No, mira, perdona, yo me encargo. ¿Puedo? Gracias. Mira, hermano. Ernesto Arnal, Vicente Ibáñez y Óscar Santamaría per Lo carga el diablo. Vicente Navarro per Mientras seas tú, El aquí y ahora de Carme Elías. I el premi és per a Àlex Montoya, Lucía Casal i Víctor Súñer per La Casa. Nada, les voy a dejar casi hablar a ellos, porque no... Bueno, el montaje, Lucía nos salvó la vida porque estuvo haciendo, mientras rodamos, casi prácticamente estaba haciendo un primer montaje de la peli, que bueno, luego le quité de las manos porque no puedo evitarlo, es como... No, me cuesta mucho delegar, pero fue la raíz, ¿no?, del montaje final y Víctor viene un poco en representación del trabajo de VFX y de postproducción. También debería estar aquí también Guillem, el director de foto, que hizo el color de la casa y que es fantástico. Pero poco más, vamos, el montaje es un trabajo muy solitario y es muy complicado, ¿no? Cuando tienes una película que con un presupuesto ya un poquito más alto, realmente sientes y eres el director y eres coproductor y tal, pues sientes la presión de todo ese dinero sobre tu cabeza, ¿no? Básicamente lo que quieres es no sacar una mierda a las pantallas y... Sí, básicamente al final es por vergüenza, ¿no? Por vergüenza lo que pueda pasar y sigues afinándolo todo hasta que sacas lo mejor o lo que crees que es mejor del material que tenías disponible. Y bueno, es un trabajo muy duro y yo casi dejaría hablar a Lucía, que es una profesional de este trabajo, y que os cuente un poco. Bueno, tengo un poco de pánico escénico porque estoy acostumbrada a la sala de montaje. Acércate. Nada, voy a agradecer a la academia, a Alex, a la productora, y bueno, a mi madre, a mi pareja, que siempre me han apoyado. Y ya está. Nada, yo rápido también. Agradecer a Nakamura, a Alex, por supuesto, a todo el equipo que ha trabajado en la peli, en VFX, Alejandro Ortiz, Antoine Richard, el equipo de Onirical, y nada, dedicárselo a mi familia, a mi mujer Inma, a mis hijos Hugo y Eloy, y a mi madre, mi hermana y mi padre. Millor fotografia i il·luminació. Guillem Oliver per La Casa. Pero todo con cal, pero lo de la novela le ha jodido. No tiene nada que... Maria Codina per Escanyapobres. I en Camarasa? Tampoc. Mira, l'abat apagat. Que no hi estaves bé allà? Víctor Entrecanales per L'àvia i el foraster. És un encàrrec especial que m'han fet. Teresa, ¿está vostè bé? La trobo. Tachan. I el premi a la millor direcció de fotografia i il·luminació és per a Maria Codina per Escanyapobres.
i moltes gràcies als Premis Lola Gaos, gràcies a l'Ibai, aquesta pel·li, no et veig ara, no sé on estàs, aquesta pel·li l'hem feta des de l'amistat i des de la resistència i res, volia agrair la pel·lícula per haver connectat un altre cop amb l'Ibai, per haver descobert persones com l'Araceli de Nakamura i Nakamura en general, que sense ells no estaríem aquí i segurament no estaríem enlloc, o sigui que moltes gràcies. I només fer un recordatori, tenim una feina preciosa, tenim una feina molt bonica i la podem fer des de l'alegria i des dels somriures, que crec que és una manera i una forma de treballar des de la resistència i l'antifeixisme, així que ànims a tothom i moltes gràcies. Millor guió. Àlex Montoya y Joana Ortueta per La Casa. Todos lo hemos pasado muy mal. Llevaba meses con Enrique Buleo per Bodegón con Fantasmas. Pues que yo me disfrazaba de mujer porque me sentía una mujer. Mila Luengo, Sergi Miralles i Maria Mínguez per L'àvia i el foraster. El més important és que siguis una bona persona. I el premi al millor guió és per a Àlex Montoya, Joana Ortueta per La Casa. Àlex, si hay un Àlex Montoya en la sala, estem així esperant. Moltes gràcies a Àlex, en primer lloc, per fer-me un lloc a la seva pel·li, a l'acadèmia i a tots els companys que heu fet possible esta gala. Em fa molta il·lusió rebre aquest premi a València, perquè, mira, un Àlex. Que deia que em fa especial il·lusió aquest premi i rebre-lo a València perquè vaig vindre a aquesta ciutat fa molts anys ja precisament a estudiar l'ofici de guionista i rebre un premi al millor guió així, amb vosaltres, em fa molta il·lusió. I volia agrair-vos-lo en la vostra llengua, que ara també és una miqueta meua, perquè els meus fills estarien molt orgullosos si poguérem veurem des de casa a la tele pública. Bé, però com pel que siga no podrà ser, vull aprofitar per a dedicar-lo als meus companys de camí. La família Nakamura, els incansables Nakamura i el meu estimat Òscar. Sou els millors. I seguirem fent projectes contra vent i marea, com ha dit Teresa, amb ajudes o sense. Moltes gràcies.